Bon dia a tots i a totes, soc la Paula Huguet i avui us explicaré a com vèncer la por a parlar en públic. Primer de tot és estar tranquil, ja que les altres persones són com tu, és a dir, persones, i també s'equivoquen. En segon lloc és tenir alguna estratègia per aprendre't el guió. Així estaràs molt més tranquil·la perquè ja sabràs el que has de dir. I tercer, si pot ser millor fer el treball en grup i no individual, perquè així no t'estaran mirant tota l'estona tu sola, miraran també els teus companys perquè també parlaran, no? Ara us explicaré algunes anècdotes que em van passar. L'any passat em va tocar fer un projecte sola. Cada vegada que anava pensant estava més nerviosa, però em vaig relaxar i vaig seguir tranquil·la i segura del que estava fent. Al final vaig treure molt bona nota. Un altre va ser 5è, però aquesta vegada estava en grup. Em va passar una cosa semblant, però una amiga em va ajudar i va fer part del meu guió mentre jo em recuperava. Vam improvisar. En resum, la por i la vergonya no serveix per res. Per això les hem d'expulsar i estar tranquils. I sobretot tenir una idea clara que ens sortirà superbé. Finalment, espero que us hagi agradat i que us hagi ajudat molt. Adeu!